Ivan Novitsky de vegades crea neologismes als seus poemes i com que la tardor, com ja he dit, es nota ja molt aviat a Ucraïna, fa sempre núvol, també a trestor, per l'equinocci de la tardor va crear un poema on va crear no només equinocci, sinó equivespre, equimatí, equitot. I això s'ha repetit a la traducció. La traducció llum. Equilibri, tot és fosca. Equilibri, dura el dia com la nit. La inspiració és lliure, encara no s'ha marcit. Equinocci, tot és fosc a l'horitzó, però plorar és mal negoci, fora desesperació. Equivespre, esperant l'equimatí, l'arbre sec de roca agresta tornarà a rejuvenir.